Hem vingut aquí a l'auditorium avui a fer la presentació de la trial, el trialó que tenim sempre, que s'organitza des de la nostra Consorci de Turisme. És un reclam més turístic, on intentem que hi hagi molta gent de diferents països, inclús d'aquí, que se puguin desplaçar a la nostra zona. Bueno, és un trialó, com bé sabeu, s'ha de nedar, se va amb bicicleta i s'ha de córrer. De vegades la gent està un poc assustada, un poquet, per veure si, de quina manera li afectarà, sobretot si viu a fora vila, de quina manera li pot anar. Bueno, i el que volen des d'aquí també és un poc tranquil·litzar la gent, que és una carrera que se fa de les 9 del matí fins a les 12, i la part més afectada serà la banda de la carretera que va fins a Son Carrió, és a dir, que a la millor Son Carrió, i Son Carrió cap a Son Manxo. Seran talls breus, no implicarà una molèstia excessiva a la gent, però bueno, el que estem tots, sempre intentam cercar un equilibri on tinguem un benefici per el que són els nostres turistes i la nostra part hotelera, i un altre un equilibri on el nostre ciutadà també se senti a gust. Per tant, bueno, que no se preocupin molt, tothom a la una, a veure com bé ha dit el president, a la una tothom ja podrà anar a dinar on vulgui sense tenir cap problema ni cap accés. De totes formes, el tema que venim avui a presentar i a dur és que fomentar el nostre turisme, que hi hagi més gent de fora que conegui el que és la nostra zona i sobretot el que és el nostre destí únic, que és el millor. El circuit no ha canviat ara darrers 12 anys. Enguany la novedat és que començam a tallar la carretera a les 9, no a les 8 del matí. El tema de canvi de fetge i tema de calor, que no fa tanta calor. I la carretera estarà tancada de 9 a 12 i mitja. A veure, la carretera es posa a 12 i mitja per tema que ens obliguen a assegurar, però nosaltres crec que per les 12 tot estarà obert. I recordant com cada any, les carreteres generals no se tanquen, no hi ha cap problema. Se fa un bypass a una rotonda i els bypassos poden durar 4 minuts, perquè el que se tallen les carreteres és els secundaris, que és el que va el que és cada millor que ha passat en Carrió Manacó, que aquí sí que se tanca i afecten en els veïnats, no?, que viuen en el camp. Però la carretera general, ni autobusos, ni no afecta res. Nosaltres cada any ens criden a les companyies, a mi me criden a mi, que hi ha el meu mòbil, i li donen tota la informació i no hi ha problema, ja fa anys que estem a trànsit. Afecten els veïnats de que viuen a fora vila, però enguany de 9 a 12, i que és un horari que més o menys un diumenge tothom podrà anar a dinar allà on vulgui quan hagin obert les carreteres. Vam saber una vegada més, és la 13a edició, diumenge se durà a terme aquesta 13a edició, com dic. Primer hi haurà nedar, bicicleta i córrer, ja està un poc consolidada, la veritat que bé. Hem intentat avançar-la en el temps perquè se feia a principis de juny i l'idea ha estat pues, avançar-la a temporada més baixa, ja trobàvem que dins temporada alta ja està consolidat el nucli de Cala Millor, no? En l'efecte de turisme, pues ja estem més que consolidats i l'idea pues era això, avançar-lo una miqueta abans, a temporada baixa, seguir apostant pues, això, per esdeveniments esportius i bueno, d'aquesta manera donar a conèixer el nostre territori, donar a conèixer això, el turisme de Cala Millor, que també pot ser esportiu, no la més sal i platja, per a fer-ho pues, a dins temporades baixes, i considerant que si se fa abans, pues mos pugui o mos permet tenir més gent d'ocupació, no només a tema d'hotels, sinó pues, després en els altres sectors, restauració, si hi ha transport, etc., que se puguin aprofitar en els comerços també d'aquest esdeveniment. Pues, és la idea que tenim, avançar-ho per mort d'això. No? Nosaltres començam sempre la temporada, la podem prolongar un poc gràcies als eventos esportius que tenim, com l'Eix Mallorca Cup, i ara aquest cap de setmana tindrem la triatló esportiva, que ja fa número 14 d'edició, número 14 a Cala Millor, i bueno, això fa dona xus a el que ja comença per nosaltres la temporada mitja-alta
de 2024. La temporada va començar molt bé, però el mes d'abril hem tingut un poquet baixa, però bueno, ara ja anem cap amunt i esperem que la temporada sigui bastant bona, com sempre.